Bon dia. Volíem comentar-vos per què considerem que no és incoherent haver aprovat en l'últim ple una modificació de crèdits que representa dotar econòmicament, dotar de recursos una sèrie de partides que no en tenien i haver votat en l'últim ple en contra del pressupost que va presentar el PSOE. Considerem que no és una incoherència perquè els pressuposts representen 20 milions d'euros, mentre que la partida pressupostària que s'ha aprovat representa 1,5 milió d'euros. Nosaltres sí que acceptem la destinació d'aquest 1,5 milió, però no estem totalment d'acord amb el que representaven els 20 milions del pressupost presentat. Amb aquest 1,5 milió d'euros que representa la modificació, s'ha pogut pagar l'ajuda per a llibres del xarxa llibres, la pujada salarial de les treballadores i treballadors i la paga extra, les millores que es faran en el mercat i també les beques de transport escolar, entre altres. Però no hem hagut d'acceptar una sèrie de despeses que nosaltres consideràvem que no eren adequades. Nosaltres creiem que cal prioritzar les despeses, optimitzar l'ús de recursos i dels espais municipals i que el pressupost executat finalment s'assemble el màxim possible al pressupost aprovat pel ple. Actualment l'alcaldia té la possibilitat de fer modificacions en el pressupost que s'aprova per el ple que no han de passar necessàriament per l'aprovació del ple. És com si nosaltres volguérem baixar-nos una aplicació per al mòbil i ens demanaren que seguirem les nostres fotos, informació dels nostres contactes, els nostres vídeos, dades personals i el que nosaltres ens plantegem és vosaltres acceptaríeu aquestes condicions?